Hola, soc Miquel Ferriz i sóc el cap d'unitat de la unitat de Sant Mateu, de Bombers Forestals. Voldria denunciar un parell de coses. La primera és que avui portem des del matí en un treball ordinari. Estem una mica frustrats i emprenyats perquè sabem de la feina que n'hi ha a València o a la província de Castelló, des de desaiguar, retirada de fang i tot tipus de coses associades a l'emergència, i continuem treballant de forma ordinària. La segona és que a mitjà matí, sobre la una, ens ha cridat una veïna per a dir-nos que tenia tot el baix inundat. Nosaltres hem passat part a la nostra central, que està coordinada pel Consorci de Bombers de Castelló, i ens han negat vindre a treballar. Ens han dit que ja vindrien els bombers de Benicarló, i ens sembla vergonyós, quan tenim tots els mitjans necessaris i estem a 5 minuts de l'emergència. Per la nostra cabuderia hem vingut aquí a desaiguar, estem ara mateix aquí desaiguant la casa, però ens sembla d'una vergonya absoluta. No sabem per què collons no volen gestionar les formes i les emergències tenint en compte tots els serveis d'emergència. Tot per veure qui la té més llarga. Sincerament, pensem que això ha de canviar.